Durant els anys 90 va existir un grup d'amics anomenats Friends que van marcar tota una generació i que encara es segueixen recordant ara. Un símbol d'identitat clar d'aquesta sèrie és la seva introducció, però què passaria si li traguéssim la melodia i descobríssim tot el que hi ha darrere seu? Doncs aquí us presento la verdadera introducció de Friends. Vinga, com si fos plats bruts, vosaltres podeu. Tots al sofà. Molt bé, un a un. Perfecte. Ara com si estiguéssim a Olot. Ràpids, ràpids, bé, molt bé. Veieu coses que no són la sardana? Bé, Jennifer, ets la captiva. Molt bé. Aquests passos m'agraden. Lisa, això és un pas de sardana. Matt, te'n recordes d'aquell ball que vas fer quan vas pujar a la seu vella? Perfecte, perfecte, molt bé, molt bona. David, saps que han tornat a ficar l'os bru als Pirineus, no? Va, mulleu-vos com si fos un estiu a Lleida. Ei, que ahir va marcar Cristiano.